Bon dia i bona hora. Benvinguts a la seva font d'informació de confiança, Wild Edu. Benvinguts! Jo sóc en Wild Edu, seguiu-me. Cindy Anderson, campiona mundial d'atletisme, volíem preguntar, sap fer twerk? Una de les preguntes més demandades per part dels seus fans és quina talla de sostenidor utilitza. Ens podries dir quant tardes aproximadament en maquillar-te? Explica'ns el teu outfit. Què portes avui? Canvia el vostre estil de joc depenent de si esteu menstruant. Si tinguessis que escollir entre maquillatge i un telèfon mòbil, què escolliries?